El Departament de Justícia ha firmat un preacord per al tancament de la presó model de Barcelona amb els sindicats Comissions Obreres, amb CECIF i també amb CATAC. El pacte manté les condicions de treball actuals, com ara els horaris, els permisos i les vacances. A més, preveu un plus de 280 euros pels treballadors de la model que s'hagin de desplaçar fora de Barcelona. Els més grans de 62 anys, a més, podran continuar treballant als altres centres de la ciutat, a Trinitat Vella i a Batràs i es decidirà també el nou destí en funció de l'antiguitat, de l'experiència, de la formació i de la capacitat. El sindicat majoritari a la Model, la CAIP, és contrari a aquest preacord i en qüestiona el contingut i també els terminis del trasllat. Demanen, a més, que es convoqui una assemblea de treballadors per poder debatre el pacte.